La Casa Gran exposa des de divendres esta col·lecció de fotografies de comunió. Més de 400 imatges que representen els moments d'aquell dia tan especial. Moltes de les persones que han col·laborat portant imatges i fotografies no s'han volgut perdre esta inauguració. Veure les seues pròpies fotografies en els panells, però també buscar a les persones conegudes. Conec a molta gent, altra no la conec, però nada, és una meravella, està molt bonico. Estic mirant quasi tots els conec d'ací, de xavals, que es conec, i és una cosa molt bonica. Estic mirant fotografies de fa molts anys i és curiós, és molt bonico, sí. I veus fotografies que ja veus d'aquells anys del cupler que no coneixes. Alguns sí que es coneixes en la careta, però altres dius, estos... I molt bé, és un recordatori. Jo no em puc dormir cap perquè no en tenia, però que sí, que n'hi ha. Molt bé, molt bé, molt bé. Està bé, quan me digueren de portar les fotos, me paregué bé, perquè uno ja se'n recorda de moltes coses que ara no n'hi ha. A part de que veig la família meva, germans, meus fills, jo incluït, estic, la meva dona, i molts coneguts, molts, perquè a l'època aquella ens coneixíem tots en el poble. No és com ara, que ara pràcticament no ens coneguem quasi ningú. I bé, me pareix molt bé. De les fotografies d'ara a les més antigues moltes coses han canviat. No es feien tantes com ara, i les que es feien la recorden com a molt especial. Pues esta foto és del dia que vaig prendre la comunió, que era el dia més feliç de la meva vida. I estàvem tota la família, antes ho fèiem en casa, el convit i tot això, i una meravella, el dia més feliç de la meva vida va ser. Pues així anarem a Benaguasil, a casa José Ara, ens fotografiaven i se'n veníem en el tren per a casa. I així és quan ja havíem pres la comunió. Fotografies en blanc i negre d'una època on les comunions tenien costums diferents. Estos estendards es treien en processó de comunió. També este Jesuset de l'església de la Santíssima Trinitat que es treia en processó. I de les més antigues a algunes ja més recents. Fotografies en color dels anys 80 amb els que anaven a combregar i que ara tenen poc més de 30 anys. Són més de 400 imatges que guarden els records de molts veïns de la Pobla d'un dels dies més entranyables de quan s'és menut. L'alcaldessa de la Pobla va inaugurar esta exposició. Va recordar que la Casa Gran és sempre escenari per a mostrar el patrimoni local. Esta exposició és una mostra on els veïns han volgut compartir part de la seva història personal. El més important d'això és que al final transmetisca, i el transmitir és que la gent participe. La gent ha portat moltes fotos, jo crec que més de 400 fotos en aquests panels. Aquest tipus d'exposicions són les que més participació fan i llavors se cobreix aquest doble objectiu, que aplegar i transmitir aquest patrimoni que tots volem, aquest patrimoni immaterial, i que a més siga també un motiu de divertiment, entre comilles, i de compartir en tota la gent de la Pobla aquests moments bonicos de cada família. Així que estem contents perquè l'èxit i sobretot les cares de tots que estan així demostren que una vegada més s'encerta apostant per aquest tipus d'exposicions i sobretot, ja dic, en l'objectiu de cuidar el nostre patrimoni. A la inauguració assistien un bon número de veïns. Molts d'ells volien veure aquestes imatges del record que els serveixen per comprovar com canvien els costums amb el pas dels anys i les dècades. Aquestes fotografies tenen algunes d'elles més d'un segle d'història. L'exposició es podrà visitar fins el 31 de març.